La nit més decisiva, la nit electoral, arriba aquest diumenge i arriba a Ràdio Ciutat de Tarragona. Farem el seguiment més exhaustiu dels resultats de la ciutat de Tarragona, en format vídeo i en format àudio, i només exclusivament centrats en els resultats de Tarragona Ciutat, i només aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. La culminació d'una campanya electoral al minut, amb l'anàlisi des dels estudis de Ràdio Ciutat i 8 unitats mòbils de manera simultània. Tenim tot l'equip llest amb un desplegament sense precedents per explicar-vos qui aconseguirà l'alcaldia de Tarragona. Les dades electorals, els darrers resultats i els possibles pactes que conformaran el govern de l'Ajuntament de Tarragona. Des de les 8 del vespre, acompanya'ns al web i també al canal de YouTube de Ràdio Ciutat de Tarragona. Farem un seguiment de la nit des de les xarxes socials de Ràdio Ciutat. I a Instagram tindrem la nit més esbojarrada amb la rèplica dels alcaldables. La nit electoral tarragonina, al detall, escolta'ns, mira'ns per saber qui governarà la ciutat. Mostrarem el minut a minut dels nostres candidats i candidates i com ho viuen a les seves seus electorals. Us ho perdreu? El futur de Tarragona passa per la ràdio. Passa per Ràdio Ciutat de Tarragona.